Hola, molt bona gent, tornem a estar aquí un dia més amb tots vosaltres amb els Nintendo News de dia. Som dia 29 de maig del 2018 i anem a començar amb les notícies de dia, que avui ve una mica més concentrat i farem una versió més mini, perquè fins aquest moment tampoc hi ha hagut grans notícies, tot i que comentarem un rumor bastant important que ha sortit a les últimes hores sobre Pokémon, però això serà més endavant després de totes les news de principi. Vinga, som-hi! Hem de comentar que hi ha bastantes novetats. Tenim algunes de les novetats per Nintendo Switch que, bueno, no estan malament per començar el dia, i que seria, per exemple, com el llançament confirmat per segon trimestre, o segon semestre de l'any, la segona meitat de l'any, del Dawnlinch Arcade. Per tant, estigueu atents a aquest títol en posteriors vídeos que anirem comentant més endavant. Després també, pel dia 1 de juny, està confirmat de manera digital l'Operation Hardcore, que és un joc que sortirà, doncs, a l'eShop, i per tant, a partir del dia 1 de juny el podreu descarregar. Si us interessa veure'l, sortirà, suposo, a l'eShop, com sempre, no? Després també hi ha el Sense a Cyberpunk Ghost Story, que arribarà a la consola després d'aconseguir el finançament necessari en Kickstarter, que ja veurem quan sortirà, aquest no se sap res de data de llançament i tal. I després el World Soccer Pinball estarà disponible a l'eShop a partir del 31 de maig. Per tant, si us interessa els pinballs i us agrada també tota la temàtica del futbol, doncs sapigueu que el dia 31 de maig el trobareu per descarregar a l'eShop. També tenim novetats per Nintendo 3DS, que ha rebut una nova estrena, bueno, rebrà, una nova estrena, que es tracta del The Goddess of the Demon Empire, que és un joc que està en desenvolupament i que vol ser una paròdia de les aventures que s'havien llançat durant l'època de 16 bits i que encara no tenim data de llançament ni tampoc amb més, diguéssim, imatge, etc. O sigui que hem d'estar atents en aquest títol de Goddess of the Demon Empire, que sortirà durant, bueno, suposo, en èpoques posteriors d'aquest any. Ja veurem a veure com, quan surt. Després també comentar que el Fire Emblem Collection, que és un joc que estava a l'eShop de Nintendo Switch, ha desaparegut de l'eShop de Nintendo Switch. No hi ha hagut comunicat oficial per part dels desenvolupadors, però poden ser que siguin temes del PEGI, de la categoria, de les edats, de la classificació, etc., segons la temàtica del joc, etc., etc. O sigui que no és res important, però que sapigueu que aquest joc ha desaparegut de l'eShop, que pot ser que més endavant, d'aquí uns dies, torni a ser-hi. Després també hem de comentar que el Minecraft, tant per Nintendo Switch com a Wii U, s'ha actualitzat. Tot i que no afegeix elements importants, sí que s'incorpora un nou pack que s'anomena The Egyptian Mythology Mashup i corregeix alguns bugs trobats amb anterioritat. Si voleu més informació d'aquestes notícies, ja sabeu, entreu a la web de Nintendo Hype i allà ho trobareu linkejat a l'apartat de les notícies quan estiguin penjades. Que aquest vídeo, quan l'estic gravant, encara no hi ha les notícies penjades, però durant el llarg del dia les tindreu. Després també comentar, ja tenim el tamany del que siguin els jocs del Mega Man Legacy Collection, del Mega Man X Legacy Collection i de la segona part, diguéssim, les dues parts. I d'acord amb aquestes dates de l'eShop, el primer joc ocuparà 3 GB, mentre que el segon ocuparà 6,8, el que fan un total de 10, més o menys, aproximadament de gigas, que ocuparà a l'espai dels nostres Nintendo Switch o de les targetes SD que tinguem. Si ho comprem en físic, els primers 3 GB del primer Mega Man, la primera part de Mega Man X Legacy Collection vindrà en format cartutx, i el següent pack l'haurem de descarregar de l'eShop. Per tant, haurem de tenir preparats com a mínim 6,8 GB de tamany a la nostra Nintendo Switch si volem jugar aquests títols. I anem pel que fa també als rumors, que és el que comentàvem del Pokémon. Ja sabeu que últimament es va rumorejar molt del proper anunci d'un Nintendo Direct comentant el llançament del Pokémon. I ahir per la tarda van haver-hi diversos comptes de YouTube de Nintendo, tant a França com a Itàlia com a Alemanya, i diversos llocs més, que van pujar un vídeo en privat que tapava el tràiler, entre cometes, del Pokémon Sol i Luna. Recordem que això Nintendo normalment ho fa com vol fer un anunci imminent. Però a part de tot això, també hi ha hagut un nou comunicat, un nou rumor, una nova informació d'un programa japonès que s'anomena Oha Suta,
que farà un anunci el proper dijous, dia 31, amb impactants novetats sobre Pokémon i el títol del programa, on s'hi mostrarà el contingut portarà de títol quan comença una nova història. Veurem què passa. De moment estan tots amb molt de hype i teniu tota la informació aquesta de tot aquest tema de Pokémon. La trobareu, un cop estiguin pujades les news d'avui, pues, amb un link en la notícia, per tal que trobeu tota la informació. I des d'avui teniu disponibles a Nintendo Switch els jocs Dio for Valhalla, Ikaruga, Knights of Pen and Paper Més 1 Deluxe Edition, Legend of Kai Anniversary, també en format físic, l'Street Fighter 30 Anniversary Collection. En principi, aquest el posaria entre cometes perquè en molts llocs he vist que posa el dia 8 de juny. Però, bueno, hem d'estar atents amb aquest títol perquè veurem a veure quan surt ben bé. I el Yoku's Island Express, per tant, tots aquests títols ja els podreu trobar disponibles a l'eShop o també per alguns d'ells comprats físicament, en format físic. I comentar que ben aviat tindrem una anàlisi del suïcidi de Guy per part de l'Ari Arlet, de la nostra companya Ari Arlet, que l'està desenvolupant, i també una anàlisi de l'Steamball Dig per la versió de Nintendo Switch que ens està fent el nostre company Rockstar. A part, a més de tot això, tenim una clau pel sorteig d'un aquí del suïcidi de Guy. Tenim el sorteig d'aquesta clau del suïcidi de Guy, que podreu trobar tota la informació a la web de Nintendo Hype. Per tant, esteu atents a la web de Nintendo Hype. Si us voleu enterar de com funciona tot el sorteig de la clau del suïcidi de Guy, entreu a la web i allà tindreu tota la informació referent a aquest sorteig. I, nois, per la meva part, avui això serien les notícies del dia, les Nintendo Hype News Mini, que avui són bastant mini, comparació amb altres dies. I res, us emplacem que estigueu atents al nostre canal de YouTube i també al nostre canal de notícies, a la nostra web de nintendohype.cat, que la trobareu aquí sota, com sabeu sempre, i teniu tota la informació allà. D'aquí uns dies estrenarem un format de vídeo que esperem que a tots us agradi, que crec que ens pot quedar molt i molt bé, pot quedar genial. A mi m'ha impactat molt el que he vist i us deixo allà molt hype per veure què serà. Però canviarà una mica tot el format, inclús de les Nintendo Hype News i tal, que espero que a tothom us agradi. I ara sí, nois, ara sí que em despedeixo de tots vosaltres i ens veiem en el proper vídeo, nois. Fins la pròxima!